Amic públic vordiré, amic públic vordiré, jo ho faig en sa llengua nostra, que avui aquí se demostra sa llibertat de bon fer, sa confluència també. I no vull dir mai jo ostre, però si explicaré, no la mostrauran tan bé, que des los devots som sa mostra de que mai ho podran fer. Aquí el faim amb alegria, aquí el faim amb alegria i amb gloses ben punyents, amb gloses impertinents i amb moltes ironies. Però ho faim amb poesies per tenir-vos tots contents, perquè som ara els valents en planici i en soci.